Jordi Aliguer, de ben a prop de la terra i del mar, és el títol de l'exposició que l'artista de Cardedeu, Jordi Aliguer, té a la Galeria Artemísia de les Franqueses del Vallès. L'exposició la van inaugurar divendres passat. Jordi Aliguer, bon dia. Molt bon dia. Com va anar la inauguració? Doncs mira, la inauguració realment va anar molt bé, va venir força gent, molta gent, jo estic content. Això sempre és d'agrair, que vingui la gent a veure el que un fa i el que mostra, però en aquest sentit molt content. La veritat és que sí, va anar molt bé. Ens n'alegrem. Tu ets un artista interdisciplinar que vius a Cardedeu des de fa molts anys, has exposat a molts llocs del món i has fet també obres amb altres artistes, has publicat, has editat, has fet moltes coses. Tens una trajectòria professional molt llarga i en la qual trobem que últimament has exposat poc, oi, al Vallès Oriental? Jo havia exposat a la Galeria B, quan havia l'Antoni Botell, amb alguna individual i també col·lectives, però és que clar, és que el Vallès Oriental, de fet, galeries ara actualment n'hi ha poques, poquíssimes, i això fa que d'alguna manera sempre se fa més difícil de poder mostrar l'obra, no és fàcil, perquè el que són galeries, ja et dic que n'hi ha poquetes. En aquesta exposició que tens ara a la Galeria Artemísia de les Franqueses, què hi podem veure? Aquí a les Franqueses, d'entrada vull donar les gràcies a la Cristina Requena, que és la directora de la galeria, per haver-me permès poder mostrar aquestes 3 sèries que ara comentaré. Les persones que vagin a Artemísia, l'exposició està oberta fins al 15 de març, podran veure una part de 3 sèries que jo he fet l'any 2022, 2023. Una és la que porta per títol Un mar, que és un homenatge al Mediterrani. L'altra és l'Aliguer en trànsit, que és pintura i collage. I la tercera sèrie que es podrà veure són 10 linografies, 10 gravats, treballats en linografia, que el títol és Festejament i natura. Aquestes són les 3 sèries que la gent, part de les 3 sèries, perquè l'obra és molt més gran i només podem veure una part. Què has volgut treballar en aquestes 3 sèries recents? Mira, la sèrie de l'Aliguer en trànsit és pintura i collage. La sèrie d'un mar és curiós perquè és un homenatge, com acabo de comentar, sobre el Mediterrani. Llavors està treballat sobre planxes de cautxú. Aquestes planxes de cautxú són unes planxes que s'utilitzen per donar coixí a les màquines d'offset a el que és les planxes d'alumini. Llavors ja tenien uns tons de color blaugós i verdosos i ocres que ja ens situaven molt el que era el fons del mar i és a partir d'aquest suport que vaig treballar. Són tècniques mixtes també, i en acabat l'última, el que dic, són 10 linografies sobre el tema que porta per títol Festejament i natura, que és sobre l'erotisme i la natura. De fet, les 3 sèries totes estan vinculades als elements naturals, que és el que he treballat sempre, sempre a l'entorn de la natura. I la teva investigació es basa únicament en els materials i les diverses tècniques o investigues més? Mira, jo sempre treballo en base d'un concepte i les tècniques que utilitzo són diverses. I com que sóc un artista, com tu m'ho has dit, interdisciplinari, que treballo en diferents llenguatges, doncs primer tinc la idea i en acabat quan tinc l'idea utilitzo aquell llenguatge que més ens serveix per expressar-me, que tant pot ser la fotografia, com la pintura, com el gravat, com la pròpia escritura, no? De fet, jo, els llibres de poesia que tinc editats i quan jo escric poesia és perquè precisament jo sempre he considerat que la pintura no ha de ser mai literària i per tant aquelles coses que queden a dins, que saps molt bé que les hauries d'explicar en text, és quan les he traduït en el món de la poesia. Com ens recomanaries que visitéssim aquesta exposició? Què hem de tenir present un cop entrem a la sala? Sempre dic que el més important, per mi, el meu treball, que sempre és el que he intentat, és que siguin finestres obertes a lectures diferents. Per tant, jo sempre he plantejat que la pintura
s'ha de mirar amb molta llibertat, amb els ulls ben oberts, i que cada un li suggerirà segurament, segur, elements diferents i coses diferents. També dir-te que jo he evitat sempre que el meu treball sigui només d'una façana, una cosa molt superficial, que rasquis i no hi hagi res. El meu treball normalment sempre requereix conviure una bona estoneta amb cada una de les obres perquè té molt relleu, tenen cert misteri, molt d'elles i profunditat. Tenen diferents capes, vaja. A més de produir obra teva, també et dediques a la docència, oi? Què estàs fent com a professor? Mira, jo fa 40 anys que estic donant classes aquí a Cardedeu. Tinc un espai que precisament es diu l'Estació Allà, espai per les arts i les lletres, i aquí jo dono classes, però per un altre cantó també tenim un espai expositiu on cada mes nosaltres fem una exposició diferent. També porto la direcció d'un centre d'art fa 25 anys, al Parc del Garraf, centre d'art contemporani. Vull dir que la meva trajectòria, com tu m'ho has dit, sempre ha sigut bàsicament amb la meva obra, però també amb la gestió cultural, que a mi sempre m'ha interessat molt. Molt, moltíssim. El meu compromís amb l'art ha estat sempre amb aquest compromís precisament en gestionar i a fer. Jordi, i quines coses tens en perspectiva ara? Mira, ara estem a punt precisament de publicar amb en Joan Remei, que és un fotògraf que a mi m'interessa molt què fa, un llibre de fotografia, que pràcticament molt aviat entrarà en màquines. Estem esperant únicament que el Joaquim Sala Sanahuja ens acabi de fer el text que acompanyarà totes aquestes imatges d'aquesta obra fotogràfica. Han acabat, plantejar tot el que són les properes exposicions d'aquest any al Centre d'Art del Garraf, que es diu Vallgrassa, Centre Experimental de les Arts, i han acabat tot també les exposicions d'aquí de Cardedeu, i possiblement estic tractant d'una exposició que es farà segurament a Medinaceli i a Roma aquest any o el proper any. O sigui que de coses no me'n falten, no. Em falta temps. Aquest dia a la inauguració vas rebre molts comentaris tant de públic com d'altres artistes o gestors culturals que hi pogués haver? L'exposició va vindre, com et dic, força gent, però gent precisament, hi ha molta gent que està en grip i constipats, i llavors tenia que venir gent que són artistes, alguns d'ells no vull dir noms perquè no cal, però gens coneguts d'aquí del Vallès, quants, i els que no estaven a fora estaven malalts, els que no, però passaran. Passaran pensa que l'exposició acaba el 15 de març, i per tant jo sé que tota aquesta gent a la que puguin vindran passaran i així es volen. Però sí, comentaris sempre n'hi ha per sort. Molt bé. Doncs esperem que els oients de Ràdio Granollers tinguin a bé d'acostar-se a la Galeria Artemísia de les Franqueses del Vallès a veure aquesta exposició abans del 15 de març. Hi ha uns dies i hores de visites, però a més la directora de la sala l'obre expressament per als visitants si li demanen per endavant. Això també és una bona manera de poder mostrar l'art, oi, Jordi? Evidentment, a més, jo sé lo difícil i lo complicat que és portar una galeria d'art i el compromís que hi ha per part de les persones que ho fan, i per tant jo vull també parlar, fer una abraçada ben forta a la Galeria Artemísia, metafòricament, perquè realment porten 13 anys de treball exposant tota una sèrie d'artistes, i això s'ha de tenir molt en compte i s'ha de donar molt valor. Tot el que està fent la Cristina realment és molt a valorar, perquè ja et dic que és com molt complicat. Llavors també volia comentar que el dia faig una lectura dels meus poemes. Això serà... Faig un petit recital poètic meu que portarà per títol Constructora de somnis, i això es farà el 21 de febrer, que és divendres, a les 19 hores, a la mateixa galeria. Molt bé, ho anunciarem també quan s'acosti el dia a la nostra agenda. Jordi Aliguer, artista multidisciplinar de Cardedeu, moltes gràcies i una abraçada. Moltes gràcies a vosaltres, una abraçada forta i fins sempre.